El Premi Talent Cambra 2021 en Educació i Valors és per Flag Lab i en tenim els seus creadors. Molt bon dia, com esteu? Benvinguts i felicitats. Moltes Molt bé, gràcies. moltes gràcies. Explica'm, primer de tot, què és Flag Lab? Vaig? Sí. Flag Lab és un laboratori de banderes que està inventat per investigar, crear i divulgar banderes universals. Flag Lab, ja ho diu la paraula, Laboratori de banderes. Crear banderes. De què estem parlant? Mira, el projecte va sorgir per casualitat, fruit d'una reunió de veïns on un veí ens va alertar que teníem un màstil a la comunitat de veïns que estava fet malbé i suggeria treure'l. Llavors, després de la reunió de veïns, que es feia a l'administrador de finques, el primer que vaig fer és anar a l'edifici perquè jo no tenia consciència que el nostre edifici tingués un màstil. Era un antic edifici públic. públic? L'edifici havia sigut una escola, l'escola Pedagògium, al barri de Gràcia, una escola amb bastanta trajectòria, de fet encara hi ha l'associació de veïns de l'escola, i va ser una escola que va durar fins als anys 70. I a partir d'allà van fer una reforma, ho van convertir en habitatges, però el màstil aquest es va quedar allà a la cantonada, que és la cantonada amb el carrer Canó, cantonada Plaça del Sol, és a dir, té bastanta visibilitat, però va quedar com oblidat en desús i, òbviament, com no tenia bandera, doncs tampoc es veia molt. Totalment desapercebut. I llavors, després d'aquesta reunió, tornant a casa, vaig mirar i, efectivament, hi havia un màstil de 4,5 metres allà, de fusta, i em vaig quedar una mica sorprès, no? Com que coincideix que sóc arquitecte, immediatament vaig mirar la normativa, a veure aquest tema dels màstils, com es tractava, i vaig descobrir que els màstils, els edificis de vivendes no podran tindre màstils. Els màstils es poden tindre als edificis oficials, a la policia, als hospitals, a les escoles, però no un edifici de vivendes. Però a mi realment em feia molta gràcia aquest element, petit element arquitectònic. Llavors vaig fer una consulta a Patrimoni al·legant que l'edifici era protegit, que era una escola, i aquest màstil era un petit element arquitectònic de l'escola, i em semblava a mi que feia part de la història del barri, de l'edifici, i que jo pensava que era més convenient conservar-lo. Amb la sorpresa que em van dir que sí, que es podia tractar com un petit element arquitectònic, però no veien amb bon ull que posés una bandera. I aquí es va quedar el tema. Perquè vau demanar de posar una bandera. Vaig demanar de restaurar-lo i fer-ne un ús. I veia conseqüent posar una bandera. N'hi ha que posen banderes pirates, clar. No diuen res. Normalment tothom posa banderes, però no les posa als màstils, que és la diferència. Quan la poses al màstil, la bandera ondeja i és una altra cosa. Si la poses al balcó és com posar una tovallola. Paral·lelament amb els veïns li vaig transmetre la idea aquesta d'utilitzar el màstil més que treure'l. I va ser molt divertit perquè les reaccions eren de tots els colors. Em deien, fes el que vulguis, però no posis la catalana, no posis l'espanyola. I en aquest moment dic, i llavors, clar, què bandera poso, no? Sí, són uns moments delicats. Sí, i això d'alguna manera va començar a crear aquesta inquietud de dir, ostres, estem entrant en un territori que pot ser... I suposo que el terreny de buscar una bandera que ens representi, almenys els de la finca. En aquest moment era... tothom està d'acord a posar una bandera, però no sabem, no tenim un argument per posar cap bandera, no? I va ser en aquest moment on vaig coincidir amb Natàlia, que ens coneixíem de fa anys, a través d'un projecte que vam fer per Arquitectes Sense Fronteres, i li vaig explicar la situació. I llavors va ser molt divertit perquè, clar, avui en dia amb un cafè vas explicant, amb el mòbil entres al Google i vam començar a mirar el tema de les banderes que cap dels dos tenia ni idea de què volia dir, què representava, en fi, més enllà de les banderes que coneix tothom. I amb la nostra sorpresa vam veure que la bandera és un element que ho van crear els xinesos perquè van inventar la seda, que és el material que permet ondejar i... El més lleuger que hi ha. El més lleuger.
I quan el Marco Polo la va portar a Europa, que era un element luxós, qui va tindre accés a les banderes va ser la noblesa, no? I es va convertir en un símbol de poder, d'autoritat. No? Es feia servir per les guerres, per els castells. La societat va evolucionar, es va democratitzar, van aparèixer els països i van aparèixer les banderes que nosaltres li diem de part, no? Tu ets del país o no és, o ets d'aquest club o no ho és, sempre identificant col·lectius, no? Amb el problema que representa, amb els roces, de tu ets i tu no ets, no? I fins que vam veure que als anys 70 van començar a aparèixer banderes, com la bandera de la pau, la bandera de la terra, que anaven més enllà d'identificar un col·lectiu. I aquest punt ens va interessar, perquè eren banderes que nosaltres li diem 3.0, banderes universals, que ja per definició eren banderes que no podien generar adversació, perquè transmeten valors de tots. Ja per definició tothom està implicat. I ara el que fa és crear banderes per projectes. Bueno, i llavors ens va ocórrer organitzar Flag Lab com un laboratori per investigar, perquè hi ha moltes banderes universals fetes, i generar-ne de noves. Aquest va ser el nostre objectiu. Per què? Perquè creiem que també cal que aquest element que és antic, que gairebé tothom, quan parles de bandera, tothom se sent incòmode. Se li posa la pell de gallina. I pensem que li falta, diguéssim, actualitzar el concepte de bandera. Actualitzar-lo i reutilitzar-lo d'una manera més cultural, educativa, formativa i de crear comunitat i unió. I quines accions fareu des del Flag Lab? Aleshores va sorgir, veient la conjuntura de l'Agenda 2030 i els 17 objectius de sostenibilitat, de desenvolupament sostenible, vam pensar que era una bona oportunitat de començar amb aquest cicle, perquè realment és un projecte, l'Agenda 2030, subscrita per la ONU i per més de 150 països, o sigui, aquesta idea de valor universal ja està, diríem, inscrita dintre de l'Agenda 2030. I aleshores hem començat amb aquesta temàtica, diríem, abordant l'Agenda 2030 des de la creació de les banderes que puguin parlar d'aquesta agenda, dels valors que subscriu l'Agenda 2030. I qui creieu que les podrà penjar? Perquè finalment una bandera és perquè es vegi, no? Perquè estigui penjada en algun màstil. Bueno, aquí entrem a dintre del que seria el projecte Flag Lab. La intenció del Flag Lab és crear aquests cicles temàtics i aleshores ens posem en contacte amb un art leader, que en aquesta edició és el Mario Eskenazi, que també ens ha fet el logo, un logo xulíssim, i aleshores ell i nosaltres vam concloure que aquest any la millor disciplina que podria representar aquest cicle era el disseny gràfic. I ens hem posat d'acord amb uns estudis, hem convidat amb uns estudis professionals i a més a una escola de referència, que en aquest cas és l'escola Eina, perquè facin aquest cicle. Aleshores hi haurà una part que és, diríem, educativa, amb els alumnes de l'escola Eina que treballaran la temàtica i un parell d'estudis professionals que ja aporten, diríem, el que és la professionalitat del disseny gràfic. I amb això tindrem, durant tot el que queda de 2021 i 2022, durant 8 mesos, mensualment es cisarà una bandera feta per alumnes i feta per estudis. On? El nostre màstil insígnia, de moment, és a la plaça del Sol, aquest màstil de l'antiga escola Pedagògium, plaça del Sol, cantonada Canó. Aquí és on comencem. Aquí heu de posar un QR o alguna cosa perquè la gent sàpiga de què va. Sí. Exacte. Evidentment tothom el veurà, però posarem un QR i també hi haurà una explicació, una banderola, perquè clar, tot això ho hem fet amb l'Ajuntament de Gràcia, que han hagut de donar els seus permisos i la seva... Es podrà votar o no? Ara em ve de gust votar. Tenim previst diverses activitats per crear aquesta comunitat que dèiem, crear aquesta participació, perquè de fet, clar, nosaltres estem convidant a empreses a que s'assumin en aquest projecte perquè
és una acció cultural que d'alguna manera té visibilitat 24 hores, és una activitat gratuïta, crea comunitat, és participativa i a més és una manera de que moltes empreses es puguin visibilitzar a través de l'acció cultural i d'una acció de non-market strategy, no? Que a més realment és molt potent, no? Per acabar, teniu web o es poden trobar en algun lloc visible? La web és flaglab.org. I a l'Instagram. De moment funcionarem molt amb l'Instagram perquè com que també està enfocat en una generació molt transversal i volem que hi hagi molta dinamització, el que volem és això, no? Que una xarxa com Instagram, que a més és molt visual, no? I molt activa amb les activitats que anirem fent, que seran moltes, doncs que hi hagi molta presència. L'última cosa abans d'acabar, i crec que és important, hem parlat de la nostra bandera insígnia, que és a la plaça del Sol, però el que ens ha passat també és que durant aquest període hem descobert que Barcelona està ple de màstils abandonats. Per exemple, a la Villa Olímpica, 140 màstils, a Maria Cristina, 40, a Avinguda Pau Claris, està ple. O sigui, és un element que en el seu dia ha aparegut, en algun moment la bandera ha desaparegut, però el màstil es conserva. I llavors la nostra idea és explosionar aquest concepte de penjar banderes i realment intentar que les banderes envaeixin la ciutat i que es vegin per tot arreu, no solament a la plaça del Sol. Banderes, digues. Sí, i aquí és on veiem que és una acció cultural que pot tenir molta transcendència, no només a nivell educatiu i de valor, sinó també per visibilitzar-se amb això que dèiem, d'empreses que a través de l'acció cultural i d'activitats dintre del que és la non-market strategy es vulguin sumar a un projecte com aquest. I estem pensant, aquest any és el cicle de l'Agenda 2030, però el nostre objectiu és fer la bandera del dia de Sant Jordi, el dia de la lectura. O sigui, aquí volem i realment omplir tota la Villa Olímpica, tots els màstils de la Villa Olímpica, amb propostes que vinguin d'arreu del món per crear aquesta bandera que diríem que és la més universal de tots, l'amor per la lectura. O sigui, que ahí queda. Felicitats per aquest premi Talent Cambra a Flag Lab, en un moment que les banderes han semblat que cadascú es feia la seva, no era la seva i la de ningú més, que bé que tinguem banderes per tothom i que fomenti la creativitat, precisament, a través d'aquest element tan quotidià. Gràcies i felicitats. A vosaltres. Adéu.